l'Atlètic Balears. Un gol a Baró parat de Mendoza a principi de la segona part remarca encara més el liderat dels de Xàtiva. Els palmesans van caure ahir per la mínima davant un líder, l'Olímpic, que reforça encara més la seva privilegiada posició en la classificació. Un gol de Mendoza a baló parat fou suficient per acabar amb la resistència d'un quadre visitant que va posar molta pólvora al camp però que no va tenir l'encert necessari. Partit, per tant, amb poca història, on els d'Aparicio van fer el just i necessari per a derrotar a un conjunt perillós i dinàmic que s'ha reforçat en aquest mercat d'hivern adequadament. En l'equip de Xàtiva pareix que les baixes no afecten ni tampoc les variacions de l'11. En la primera meitat foren els locals els que posaren major interès en obrir la igualada, però amb poc encert en la zona de perill. El segon temps va estar marcat pel gol del defensa Mendoza als 5 minuts del seu començament. En un córner des de la dreta, el baló passa al segon pal, on Pepín toca al cor de l'àrea menuda perquè fusille Mendoza. El gol va rellançar a l'Olímpic, que poc després va poder fer el segon. A partir d'ací res destacable. Els balears esperen amb el baló però sense profunditat ni generant perill, i Francis va estar solvent amb el poc treball que va tenir. Jo crec que ha estat un partit igualat, on els dos equips han hagut de lluitar molt per la disputa del baló dividit i que s'ha decidit a pilota aturada, per dir, ells han tingut l'encert d'aprofitar una situació a pilota aturada i nosaltres no ha estat així. El que està fent aquest equip mereix un premi, no? I cada dia la llegenda és més gran, no? Avui enfront hi havia un superequip, un equip que jugador per jugador és que és increïble, no? Perquè mires la banqueta d'ells, i David Sánchez i Samuel, que l'any passat estava en el Sabadell en segona Eixivà, que, un superequip, però l'Olímpic a base de lo seu, del treball, de la lluita, d'estar damunt del contrari, al final traiem un resultat positiu que jo crec que continuem en la il·lusió d'estar allà dalt. Amb aquesta nova victòria, l'Olímpic suma ja 50 punts i a més el porter Francis compta 16 partits disputats amb tan sols 3 tancs en contra, unes dades aclaparadores que fan que els de Xàtiva continuen líders setmana rere setmana. Tenim clar el que siguem, tenim clar, i nosaltres tenim que anar, com hem dit moltíssimes vegades, partit a partit, no tenim que pensar a llarg plaç i a treballar al nostre estil, encara que ha hagut algun valor que ha despegat, sí, un despeje d'algun defensa nostre que l'ha pegat de primera i hi ha hagut algun que ha tret xulit, però és el nostre. Per això l'Olímpic té 50 punts i està allà dalt, i si volem fer altres coses, però potser no teníem 50, teníem 20 i estaríem en descens o no sé on estaríem. Per això t'he dit que el que està fent aquest equip mereix un premi, i jo crec que la llegenda al final, si no enguany l'any que ve o l'altre o d'ací, quizá se parlarà de lo que està fent aquest equip.